proletario es la expresión genuina de la actitud comunista ante el trabajo en una sociedad donde los medios fundamentales de producción són de propietat social. Avui he decidit no anar a dormir fins les tantes. Vull aclarir algunes coses i en són tantes. Tontos i tontes es pensen que es desmarquen, però aquí l'únic que fa gols es diu Dodo i és que ells no marquen. Marques i sabates fan sentir-los grans, va. A mi l'únic que em fa sentir bé és una bona instrumental. Crisi social, crisi del capital. Segueixo pensant que un policia és un animal. Rap mental, rap anticonstitucional. I tu preocupat per Call of Duty, que trist, xaval. Avui vull anar a fer mal a gent com Mazatnar, Jauregui de Cospedal. Critica, per molt que diguin els hi pica. Acabaran menjant-se les seves paraules i base rítmica. La música sense túnica segueix sent rústica, única. Llegeixo un conte que fan dir Bíblia mentre els corps s'emporten el petroli de Líbia. A qui li importa la revolta a Síria? No sap situar el mapa on és Onda Rívia. Et penses que són el mateix Ceuta i Melilla i no sap relacionar-te si entremig no hi ha un Petilla. Vas flipar amb 8 milles. Jo concebo el rap com una forma de vida. El SIDA crida i ningú l'escolta. No callaré mai, és que em sobra la saliva. Fort com Atila, pren-te una tila. Avui he de criticar coses, me'n queden encara una pila. Posa't a la fila. Avui he repartit flow i t'has quedat a la sortida. Humor del Gila, vull més tequila. Representem a la gent normal, no cap actitud fingida. Critica, per molt que diguin els hi pica. Acabaran menjant-se les seves paraules i base rítmica. La música sense túnica segueix sent rústica, única. Crítica, només tenim aquesta vida, però faré tot el possible perquè no hi hagi més injustícies. Més injustícies, més injustícies, més injustícies. Es el ejemplo de los hombres que aman la causa de los proletarios y que subordinan a esa causa sus momentos de recreo.